activitat que es fa durant este mes de juliol és bàsquet 3x3 per a tot tipus de xiquets i gent que no són xiquets ja, no? Malauradament enguany només hi ha 3 equips de xiquets, que estan a uns 12 anys, no? Se consideren xiquets. I després, a partir d'aquí, els equips sèniors se conformen ja de les edats més grans, no? Enguany també, màxim, el dia que han sigut 8 equips, la setmana passada en van haver 6, i avui doncs, també penso que n'hi ha 6 equips més, no? N'hi ha d'Ulldecona, te parlo en grans, perquè en minuts només són de la sènia, perquè no en venen de fora, si vinguessin també jugarien. Però n'hi venen d'Alcanar, n'hi venen d'Ulldecona, i algun any n'ha vingut de Vinaròs, enguany no sé si hi ha vingut de Vinaròs, penso que no. 3, 2, 1, ja! Enguany, en vez d'anar en creixendo, diràs que ha anat una mica en disminució, no? Esperem que l'any que ve puguem fer promocionar d'una altra manera i poguéssim que augmenten els xics que vulguin jugar. Diràs que, no ho volia dir així, però és que la crisi també afecta a totes aquestes coses, però que això és totalment gratuït, i llavors, però bueno, estaria bé que s'apuntés més gent. Això se juguen en mig camp, una canasta en mig camp, si juguen, ja ho diu això, 3 contra 3, no? I llavors, el que fa canasta, llavors li passa la pilota a l'altre, i així sucessivament. És sempre un contraatac, un atac i gol, diguéssim, no? I llavors l'equip se pot conformar de diversos jugadors, no només de 3, de diversos, i es van canviant. Això se fa al carrer, a l'aire lliure, a partir de les 9 de la nit. Bé, els xiquets comencen antes, comencen a les 8, perquè si no se fa molt tard. Va, a només un tiro. Aparteu-vos. Tira enrere, va! No tiro, no tiro! No! No l'ha fet, no? Ara tira on? Ara jo, no. Gonça! Gonça! No! Ori, per favor! Ori, que no! Ori, que no! Per favor, Ori, caga-la! Què ha xafat? Toma! A més, havia xafat. Pablo! Pablo, fort, Pablo! Va, Pablo! Xiii! Xiii! Ho localitzem a diversos carrers de la Sènia. Una és l'Avinguda Catalunya, que enguany se va haver de suspendre per un temps a fer el poliesportiu, al pavelló. L'altre, el carrer Papaluna. Després estan al barri Casorla. I avui toca aquí a la pista poliesportiva. Cada any se fan els mateixos carrers, però enguany, ara ho estava parlant jo en Frank, que és el que porta el bàsquet, que hauríem de mirar algun altre d'incorporar o un altre carrer més, perquè, clar, a tothom li agrada, no? Bé, a tothom no ho sé, perquè a vegades, segons on vas, diràs que molesten les coses, però jo crec que una cosa així, jo l'altre dia vam fer el carrer nostre, el carrer Papaluna, una mica més avall, i vaig estar allà sentat en una cadira perfectament bé, perquè m'agrada, no? Però potser hi ha llocs que ho vols ficar i no els agrada. A Barrio Casola també ens encanta, perquè... I no ho sé, sí que ho miren, sé que ho diuen de fer-ho a un altre lloc, però no ho sé. Això és planificar-ho de cara a l'any que ve. La gent, si ho fan al carrer d'ells, se munta gent ambient de joventut i de xiquets, que això fa goig, per almenys a mi m'agrada. I no jugo, ja et dic abans perquè no puc, perquè l'edat no perdona, però a mi l'esport m'agrada, tant si va l'este com un altre, no? I llavors, clar, considero que això s'hauria de fer més dies inclús, no? Aplaudiu! Tiene la mà, eh? Tiene la mà! Qui agafa, qui? Jo! Segon classificat, los anotadors.
Vinga, va. I primer classificat, los pros. Qui l'agafa la copa? Ara piqueu una foto els tres junts, va. Tenim aquí, va. Però Eric, tu no. Eric, tu no. Eric, va, mireu que va aquí. Cada any se fa... És una manera de fer deport a l'aire lliure i promocionar l'esport, no? D'alguna manera, per als xiquets, pues, que s'han acabat els esports de lliga, s'han acabat els esports federats, i això pues, no deixa de ser un atractiu més pels que venen d'estudiar de fora, pels xiquets que han acabat l'escola. Bueno, està bé, realment està bé. I bueno, els grans, pues, jo alguna vegada ho he provat, de gent d'edat més gran, però te pot fer més mal que bé, saps? I prefereixo, bueno, des de com a espectador. Florín Follado, Follet Tortuga, en esta pista d'aquí davant, i Ubuntu, Pollatinaikos, a la del fondo. Això s'ha fet, se fa arreu d'Espanya, arreu del país català, i això es fa a molts de puestos. I cadascú pues, bueno, ho fa per a nit, cada puesto ho fan d'una manera, però de tornejos de 3x3 n'hi ha a tots els pobles que fan esport, se munten aquests 3x3 més que res, ja dic jo, és una manera de promocionar l'esport, però també una manera d'evadir-se dels estudis, de tot el que es fa normalment durant l'any. Però tiren de triple, eh? Hermano padre, de triple no! Aguanta, passeu-li a Víctor. Aquí voldria agrair, pues, des de l'AES, pues, voldria agrair, pues, bueno, que a tots els que han vingut a participar, pues, donar les gràcies perquè fem una cosa bonica, no? que creiem aquí, pues, bueno, això, fomentem l'esport i això és el bonic. No? Dos, un, temps.